Hola de nou. Tornarem a començar el Vic Activa't a casa, una proposta d'activitat física per la gent gran de la nostra ciutat i de la comarca. En els moments que ens trobem de pandèmia és important que continuem amb la vida saludable i, per tant, amb l'activitat física, però que reduïm sortir al màxim de casa. Us animo a que feu aquestes classes de nou i aquest any, o en aquestes edicions, ho reforçarem amb activitats que portarà el Consell Comarcal d'Osona amb propostes de vida saludable i vida activa. Us animo a que participeu. Doncs molt bé, avui, com és l'última sessió, el que farem és una miqueta un recordatori de tot el que hem anat fent aquests dies. Començarem, primer de tot, amb una miqueta de moviment articular que ens servirà per quan ens aixequem al matí i inclús per fer-ho a la tarda. 2 cops al dia va bé, perquè segur que ens notarem més àgils, més forts i ens trobarem per fer totes les activitats molt més còmodes. Comencem. Doncs mireu, comencem. Penseu sempre que jo faig moltes respiracions i això ens pot anar molt bé. Vol dir que ens estirem i expirem. 2 cops més, inspirem. Recordem que agafem l'aire pel nas i expirem per l'altre. Llavors tingueu present sempre que tant podeu començar pels peus com pel cap, però que sempre pugueu anar seguint uns moviments del cos. Per exemple, comencem pels peus i comencem com si trepitgéssim 8 cops. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Llavors l'altre. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Amb el taló, en fora i en dintre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I amb l'esquerra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé. Pugem una mica el cos, anem pels genolls. Mans als genolls i fem rodones amb els genolls. Podeu comptar o no podeu comptar. Si compteu, sabreu quants, més o menys, no s'us farà potser tan pesat, però si no se'n fa uns quants, cap a un cantó i llavors, si us sembla bé, girem cap a l'altre cantó. Val? Imaginem-se sempre que aquí als genolls tenim un llapis i que amb aquest llapis dibuixem a terra una rodona. Perfecte. Pugem. Cadera. Volta. Com els futbolistes. Només que ells guanyen molts diners i nosaltres no en guanyem tants. Cap a l'altre cantó. Molt bé. Molt bé. Panceta a dintre. Fantàstic. Mans aquí, costelles. Dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra. Podem posar els braços aquí. Molt bé. Fantàstic. Molt bé. Anem per les espatlles. Mà aquí i de darrere a davant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I amb l'altre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Posem tots dos i fem un i l'altre. Exacte, molt bé. Això mateix ho podem fer un darrere. I el mateix endavant. Braç i braç. Braç i braç. Imaginem-se que quan anem a nedar, si féssim així, ens afogaríem, per tant, posem bé el braç enrere i el mateix enrere. Molt bé, anem bé, nois? Molt bé. Perfecte. I espatlles, amunt i a baix, dreta. 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7 i ho faràs amb l'esquerra. 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5,
1, 6, 1, 7 i 1, tots dos. 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7 i 1, 8. Primer un i llavors l'altre. Molt bé. 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7 i anem a fer-ho seguit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Braços amunt i estirem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, relaxem. I anem per mans. No les recordem sempre. 1, 2, 3, 4, dits, 5, 6, 7, 8, 9. Amb l'esquerra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tots dos. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Primer una i llavors l'altra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Imaginem-se que volem tot cap a casa, d'acord? I 1, 2, i el que fa 3, tot cap a mi. 1, 2, 3, cap a mi. 1, 2, 3, cap a mi. Anem cap al quart. 1, 2, 3, 4 i l'últim. 1, 2, 3 i 5. Perfecte. Val? Separem cames. Vale? I pensem una miqueta amb una mica de moviment aquí, cap a un cantó i cap a l'altre. Perfecte. Molt bé. Genial. Escalfament aquí, tots dos endavant. Molt bé. Enrere. Molt bé, aquí es patega tot. Molt bé. Peus. Expulsem, expulsem. Com va, nois? Molt bé. Fantàstic. Anem seguint. Molt bé. Genoll amunt. Aquí i aquí. Aquí i aquí. Aquí, aquí. Molt bé. Val, perfecte. Enrere. Pam, pam. Acabarem l'escalfament i deixarem pas en tots els altres. Molt bé. Vale? Anem per les muñeques que no ho hem fet. Anem recordant tots els moviments que puguem fer amb tot el nostre cos, que n'hi ha molts. Penseu que això pràcticament és per les articulacions. Val? Deixem. Anem amb l'altre. Molt bé. Deixem. Molt bé. Vale. Braços davant. 1, 2. Com si talléssim unes estisores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I endarrere. I 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, i 9, i 10. Un endavant i l'altre darrere. Perfecte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i seguir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tots dos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Agafem aire. Expirem. 2 cops més. I tornem. I l'últim està per fora i expira per la boca de cop. D'acord? I de cop. Bueno, ens
Ens trobem bé? Doncs som-hi. Anem per una altra part. Ara que hem fet alguns exercicis de moviment articular, passarem a explicar-vos alguns exercicis que ens trobem al dia a dia i recomanacions de gestos posturals perquè vosaltres tingueu una bona postura del dia a dia. D'acord? Començarem. Asseguts a la cadira. D'acord? Sempre l'esquena ben recta. I sempre que us vulgueu aixecar i seure del sofà de la cadira, cames ben recolzades i eviteu fer tota la força amb els braços. Vale? Eviteu fer aquest exercici. Per tant, intentem fer força amb les cames. Ho anem a fer 8 o 10 cops. Vinga, va, som-hi. 1. I seiem a poc a poc. 2. Vinga. 3. Veieu que no utilitzo els braços. Si algú necessita una miqueta d'ajuda, pot utilitzar, però no feu tota la força amb els braços. Vinga. Anem a fer-ho. 3 cops més. A poc a poc. Molt bé. Ara, també, quan ens trobem molta estona asseguts a la cadira, o al sofà, és bo que movem una miqueta les cames. I podem començar, per exemple, fent un exercici molt simple. Estirar i flexionar el genoll. Així, mentre estem mirant la tele, mentre estem fent alguna cosa amb l'ordinador, llegint un llibre, moure les cames no costa res. Vinga, anem amb l'esquerra. Uns quants cops. Són exercicis que ja heu anat veient durant les últimes sessions que hem fet. Ho hem utilitzat molt. Un altre que podem fer, aquest exercici de cadera. Vinga, uns quants cops amb la dreta. Sempre que pugueu, intenteu tenir l'esquena recta. Vinga, una altra cama. Molt bé. I, també molt important, una miqueta de turmell. D'acord? Feu una miqueta de rotacions. Com si pintéssim un 0 amb el peu. Vinga, unes quantes voltes cap a la dreta i cap a l'esquerra, també. Vinga, anem a una altra cama. Quantes voltes cap a fora. I cap endins. Molt bé. També, quan estiguem molta estona asseguts, és bo que ens aixequem. A part que moguem les cames asseguts, és bo que fem alguns exercicis de peu. D'acord? Per tant, ens ficarem darrere la cadira. Sí? Vosaltres fiqueu de costat, jo de cara. I 3 exercicis. Començarem fent obertures amb la cama. D'acord? Vinga. Sempre és important poder tenir la cadira al davant, perquè així us podeu recolzar i mantenir millor l'equilibri. Qui no vulgui, ho pot fer sense utilitzar la cadira, Vinga, ara amb l'altra cama. Uns quants cops, això ho podeu fer els cops que vulgueu durant tot el dia. Molt bé. Ara, cama enrere, d'acord? Tirarem la cama enrere. Una miqueta. Cama ben estirada. Vinga, una dreta. Amb l'esquerra. Uns quants cops. I endavant. Dreta i esquerra. Sí, ara ho fèiem enrere, ara ho farem endavant. Som-hi. Molt bé, passem a l'altra cama, a l'esquerra, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé, apartem les cadires. Vinga, ara l'Aina us explicarà alguns altres exercicis que podem fer. Perfecte. Un altre exercici que ens servirà molt per situacions que tenim al dia a dia és, per exemple, quan ens ajupim, tant per collir les bosses de la compra o recollir alguna cosa de terra,
ens solem ajupir així. Posició incorrecta. La correcta és separem les cames, flexionem els genolls i ens inclinem amb l'esquena ben recta. Si em poso de costat ho veureu millor. Flexionem genolls, esquena ben recta i fins on arribem a baix i fins a dalt. Això serveix tant com per agafar les bosses de la compra, com per ajupir-nos i collir alguna cosa de terra. Sí? Anem-ho a fer 10 vegades ben fet. Podem posar les mans a la cintura, així no hem de baixar els braços. Som-hi, doblem bé els genolls, avall, esquena recta i a lloc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i anem a l'últim, i 10. Perfecte. Un altre exercici que ens servirà quan ens vulguem enfilar amunt per agafar un got, un plat en algun prestatge. Important, l'exercici de bessons. Per tant, farem 10 vegades de puntetes. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I per les mateixes situacions, també, per agafar qualsevol got de dalt al prestatge, les puntetes, l'equilibri és important. Simularem que caminem de puntetes des del lloc, un rato. Si necessiteu tornar a baixar i tornar-ho a fer, cap problema, però així guanyem equilibri. Aprofitarem el mateix i ho farem de talons, també per guanyar equilibri. I perfecte. Per acabar la sessió, esperem que aquestes recomanacions us serveixin pel dia a dia i les recordeu. I anirem a fer uns estiraments. Vale? Som-hi! Comencem fent aquest estirament. Primer, el braç dret. Mantenim aquesta postura uns 10 segons, més o menys. Molt bé. L'altre braç. Quan tens el braç estirat o flexionat, tant fa. Molt bé. Vinga. Seguim amb un altre. Agafem aquest. Va bé? L'altre braç. S'allarga tot això d'aquí. Canviem un altre cop. En avall. L'altre. Perfecte. Som-hi, Aina. Vale. Ens agafem les mans endavant, així ens estirem l'esquena, aguantem aquí. Sense deixar-nos les mans, ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt, com si volguéssim tocar el sostre, colzes ben estirats, aguantem. L'últim, endarrere, les mans endarrere per estirar el pectoral, traiem pit. Si podem separar els braços de l'esquena millor, si no, no ens arribin. Perfecte. Molt bé. Ara anem a fer aquest exercici de costat. Vale? Estirem bé aquesta cama, aquesta recolzada. Ens podem recolzar si cal una miqueta aquí. O aquí. O a la cadira. Jo faré la cadira. Molt bé. Altra cama. Hem de notar que ens tira aquí una miqueta, aquí dins. Molt bé. Vinga, Mercè, continuem amb un altre. Ens posem al costat de la cadira, ens apoyem amb el braç esquerre, la dreta aquí davant i amb la cama de darrere. Intentem que el taló toqui a terra. Si no podeu tant, ajunteu la cama una miqueta i aguantem.
Recordem els abdominals a dintre i sempre dic, imaginem que hi ha un pal que entra per aquí i surt pel taló. Perfecte, anem cap a l'altre cantó. Esquerra davant, a darrere. Aguantem. Molt bé. Fantàstic. Companyia de un. Següent exercici, ens agafem el peu. Anem a estirar el quàdriceps, la cuixa. Qui pugui que s'agafi el peu, si no el pantaló. L'important és que ens estiri la cuixa, que tiri, estirem bé i aguantem aquí. Ens aguantem a la cadira per tenir més equilibri. I canvi de cama, anem a l'esquerra. Ens agafem el peu i aguantem. Perfecte, avall. Molt bé. Passem a fer uns estiraments a la cadira, asseguts. Molt bé. Cama dreta estirada, la punta del peu mirant cap a nosaltres, ben flexionada, i inclinem una miqueta l'esquena endavant i com si volguéssim anar a tocar la punta del peu. Si no toquem no passa res, l'important és que aquí tiri. D'acord? Vinga. Aguantem aquí una miqueta. Canvi de cama. Important, lo del braç és lo de menys. Intentar esquena endavant i aguantar. Molt bé. Digue'm, Mercè. Val? Agafem el genoll, esquena recta i el genoll com si el volguéssim portar cap al pit. Recordem la respiració. Aguantem aquí. Molt bé. Canviem de cama. Agafem el genoll sempre per dalt, mai per aquí, perquè així es dona la sensació de que se'n van amunt i aguantes aquí. Aguanta fort. Perfecte, molt bé. Vale, i els últims estiraments, cervicals. Inclinem el cap cap a la dreta. Canvi de cantó, important fer-ho suau, no tibar molt. Perfecte, les dues mans a darrere el clatell, a darrere el cap i inclinem el cap endavant i aguantem aquí. Molt bé, relaxem bé. Molt bé. Hem començat amb respiracions, doncs acabem amb respiracions. Som-hi. Agafem aire. Ens estirem del tot i a poc expirem per la boca. Un altre cop. A poc el deixem. I atenció, que aquesta última posarem els braços per costat i deixarem a l'aire de cop. I de cop. Molt bé. Bueno, fins aquí la sessió d'avui. Com a coordinadora del programa d'activitat física Gent Gran de Vic, us volia dir que estem molt contents d'haver arribat a casa vostra, tant els de Vic com a tots els de la comarca. Ens agrada haver-vos pogut ajudar durant aquestes 10 sessions. Ben segur que sabeu tots els avantatges que ens porta l'activitat física, tant físicament com mentalment. Físicament, ens trobem més segurs i més àgils per fer les coses de cada dia. Aixecar-nos, vestir-nos, dutxar-nos.
Per això, a les sessions treballem l'equilibri, la coordinació, la força, i sovint ho fem sense ni que us doneu compte. La veritat és que també ens va bé per poder mantenir el nostre pes i no guanyar cap quilet de més. Hem de pensar que si mai veiem que tant no poden fer els grans com els petits, i depenem d'altres, ben segur que si hem de fer gimnàstica estarem més àgils, amb més força i predisposats per recuperar-nos el més aviat possible. Mentalment, la gimnàstica ens fa estar molt més bé amb nosaltres mateixos i alhora amb tots els que ens envolten. En definitiva, estem més alegres. També ens ajuda a saber relaxar-nos davant de qualsevol situació, amb el dolor, quan no podem dormir. No deixem de banda la importància de la memòria. A les sessions, també sense adonar-nos-en, pel sol fet de concentrar-nos en el que estem fent, comptar, pensar si anem a la dreta o a l'esquerra, endavant o endarrere, amb tot estem treballant la memòria. Per això, esperem que la gimnàstica ens ajudi al dia a dia.